Al Josep Maria li agradaven molt les endevinalles, per exemple, el Josep Maria Pujol era un home que jugava amb totes aquestes coses, i ell va ser també el que va introduir una mica amb tu i amb la Núria. La primera cosa que vam fer, si no recordo malament, de tècnica escènica va ser explicar contes en frenelògraf, que això ho havia fet la Núria a la biblioteca de Petit Clemart, a un dels barris del voltant de París, no? I era un problema, perquè era una manta de cotó, oi? Sí, havia de ser de cotó perquè tingués una mica de pèl. Aquestes mantes que es posen per protegir, de vegades, o abans es posaven, vaja, per protegir les taules, no? Que no donessin un cop amb els plats, anaven a sota les estovalles, doncs era una manta d'aquestes. I llavors I era feltre. I feltre, clar. I els animals de feltre, els personatges de feltre, no? Sí, s'enganxaven per contacte, això vol dir que de vegades queien, i llavors no hi havia manera que se t'enganxés i t'anaves. I era un problema. Explicàvem el conte del Pit Roig, que era molt bonic, un conte que el Xesco el feia molt bé, però me'n recordo l'Aliança del Poble Nou, esclar, amb una classe, un frenelògraf que era gran, el que fèiem servir nosaltres, doncs es veia bé, però a l'Aliança del Poble Nou hi havia un espectacle que a més el presentava el Salvador Escamilla, que ens va presentar com els Ara va de debò, i aquelles coses que feia, que canviava una mica els noms, doncs les franeles queien, va ser al final com va acabar, no és que ens renyés, però vull dir, va ser una mica, no estava massa content d'aquesta experiència escenogràfica.